Bon vespre a tothom i moltes gràcies per assistir a aquest acte de celebració. Definim aquest acte com una celebració, però la paraula és enganyosa. El comiat d'un bon professional i amic imprescindible mai és un motiu de celebració. El que realment celebrem són 30 anys de compartir molt bona música i tots els sentiments de complicitat que aquesta llarga vivència ha fet portar. Volem celebrar la teva dedicació i implicació amb l'associació durant tots aquests anys. Fets que ens han permès gaudir de la música coral, tant a capella com en col·laboració amb formacions de primer nivell i que ha situat la ciutat de Barcelona dins dels circuits internacionals de cant coral. La teva insistent i militant creença en el projecte d'escola coral ha permès constituir el format d'associació que ara tenim, aglutinant nens, joves i adults a través de la música. Ha aconseguit desenvolupar projectes en corals infantils, molts d'ells assolits amb gran èxit, i participació de la ciutat, i d'altres, com el de Cosint Tarragona, basat en la creació de corals infantils als barris, que de moment no comptem amb el suport institucional essencial per portar-ho a terme. Seguirem insistint. Diguem que com a professional és el que tocava fer, però tots sabem que es necessita quelcom més per tirar endavant un projecte públic global ambiciós com a associació, encoratjador any rere any i per sobre de tot per portar projectes que han fet cultura de ciutat. I ha estat així en aquests 30 anys. Podríem fer una llarga llista d'adjectius, com tu dius, estupendos, però no tenim tant de temps. I en destacaré 3, que de ben segur tots hi coincidirem. Tens una insistent capacitat per transmetre el teu entusiasme per la música. Saps acompanyar un lideratge seriós amb grans dosis d'empatia i comprensió. I la teva capacitat d'adaptació en situacions difícils i complexes. Aquesta darrera actitud teva ens ha permès veure llum on tots veiem foscor. Jo hi dic generositat. Òbviament ens quedem curts. Com resumir en aquest petit Parlament tantes estones i vivències compartides, tantes experiències on la música, la bona música, ha omplert ànimes i vides. En tots els companys i companyes que en acabar aquest acte li donem una força abraçada. Com fan els esportistes quan assoleixen la victòria. Ha estat així durant aquests anys. Han estat petites i grans victòries d'aquest gran equip humà, però per sobre de tot han estat victòries teves. No dubtis que l'associació seguirà creixent i evolucionant i per aquest repte, a partir d'ara, comptem amb la direcció musical d'en Xavier Pastrana. Comença una nova etapa que ens il·lusiona i ens marca nous reptes en la nostra essència com a associació. Som cultura i si ens deixen, volem continuar sent i fent cultura per a aquesta ciutat. Moltes gràcies, Pep. Benvingut, Xavi. Podem insistir conjuntament perquè, de fet, com has dit, en tot cas, buscar la manera de trobar-hi el desallotjador. Comentàvem ara que amb el cant coral les institucions potser no tenim la visió que ens tocaria, és a dir, pels que defensem que la música per cant coral és cultura, com ja has dit, però que també és integració, que també és aquest
compartim aquell llenguatge universal que és la música i la cançó. Potser moltes vegades no tenim prou aquesta visió quan parlem de la integració de l'associacionisme i de la cultura popular amb el tema de la cultura. Ja ho comentàvem amb la presidenta, que realment estem una mica a cavall entre la música, l'associacionisme, és a dir, amb un terreny que mou moltíssimes persones i que realment ens hi hem de posar. Per això assumeixo el compromís de poder seguir treballant per aquests projectes que aquests des del govern són en clau local, però també hem de tenir en compte que són en clau nacional. Per tant, les meves paraules són de reconeixement i d'agraïment a l'entitat, però sobretot també a Josep per tota aquesta feina. Realment sí que parlem d'activitats col·lectives, però sempre necessitem d'unes persones que no ens vagin endavant, dirigint, coordinant, esperonant, realment fent aquesta tasca que és tan necessària, perquè moltes vegades hi ha activitats que comencen amb molta empenta, però si no hi ha algú al davant que continua estirant el motor, al cap d'uns temps, al cap d'uns anys, es perden. I realment si m'ha arribat fins aquí és gràcies a la voluntat i a la capacitat de la gent, sobretot de Bertran i Greta, tota aquesta feina. També donar molts ànims al Xavier per aquest nou repte que es tira endavant i, com deia, poder mantenir aquesta activitat de portes obertes, una activitat en la qual tothom és benvingut, tothom és ben acollit. Fins i tot alguns hi són buscats, perquè no sé si és el cas, però moltes corals el que falten són homes, que et vinguin al darrere fa una certa gràcia a determinades edats, per de cantar, no es pensin per cap altra cosa. Però en tot cas, aquestes portes obertes que sempre les teniu i aquests cors oberts que sempre les teniu, ens permeten no tan sols poder fer aquesta tasca, com deia, fer cultura però al mateix temps, treballar per la integració de la cohesió, és el que ens permeten aquells que, quan ho cantem molt de lluny, poder gaudir del vostre talent i del vostre compromís, no tan sols amb la ciutat i amb la comunitat més proximitat, sinó també amb el país. Per tant, en nom de la consellera Borràs i del conseller Puig, que avui ens poden acompanyar, traslladar-vos la seva felicitació, el seu agraïment per la feina feta i el desig de tots plegats i des del govern que anem conreant èxits en aquest nou camí que avui comencem a emprendre. Moltíssimes gràcies a les felicitats. Bé, bona tarda. En primer lloc, quan les entitats fan aniversaris, doncs a mi m'agrada participar. Amb vosaltres hem tingut molta relació per la setmana cantant i ja que en el 25è aniversari doncs no ho vam poder fer perquè encara no ho fèiem, avui us porto un regal perquè tingueu feina, no per 35 anys més, però sí per uns quants. El regal que us porto, que és totes les partitures que hem editat a la federació, el Pep també en té part, perquè com a cap de l'equip tècnic durant molts anys es van editar moltes partitures. Per tant, doncs aquí teniu, les hem anat rebent d'una en una, ara les teniu doncs totes senceres per poder mirar. I desitjar-vos doncs això, una vida molt llarga. Avui és dia de canvi de directors, ja és el segon concert que vaig avui, ja que hem de director, i em sembla que d'aquí una hora comença a Berlín un concert, el Simon Rattle s'acomiada de la Filharmònica de Berlín. Per tant, Pep, és un dia molt important ja. Per sort, al Camp Coral Català encara podrem continuar tenint el Pep dirigint un cor i tindrem temps d'anar-li agraint tota la feina que ha fet, tant a nivell educatiu, a nivell de la federació, va ser, doncs, ja he dit, cap de l'equip tècnic, i per tant tenim moltes coses que agrair-li i esperem continuar, doncs, podent anar amb concerts de la Coral Cantiga i que per molts anys comptem amb la teva ajuda i mestratge. Comencem la part musical, pròpiament dita, del concert. El concert tindrà tres parts clares. Una primera part on cantarem la secció infantil de l'associació, que són els rossinyols,
i també la secció de gent gran, que són els Adagio, i després una segona part que serà el repertori de la història de la ciutat, dirigida pel Pep, i després una última part on farem 5 cançons tradicionals catalanes organitzades per Xavier Pastrana, que ens dirigirà el Xavier. Després ja m'hi has presentat tu. Començarem doncs amb els Rossinyols, que ens faran 3 peces d'una cantata que s'ha estrenat enguany a la jovent cantant de tot Catalunya, que es diu Aventures sense sortir de casa. La primera, La meva àvia sempre, La bugada xifrada i La ràdio màgica. Un fort aplaudiment pels Rossinyols. Dirigeix aquest primer bloc la Maria Vivier i el piano Marc Torres.
Molt bé, diem adéu als petits de Rossinyols i ens quedem... I ens quedem els mitjans de Rossinyols que convidem al cor Adagio, que em sembla que estan posant-se a punt, perquè farem una cançó tradicional de Zàmbia, Bonseaba, harmonitzada per Víctor Johnson i amb la col·laboració de percussió de Francesca Aguilera i del Marc Torres al piano. Que estan a punt. Sí, no podem per Adagio.
Doncs ara diem adéu als senyors mitjans, que vagin bé a cantar. Ens quedem ara amb el cor d'Adagio i la Neus Torres, la directora, que ens faran dues peces. Les presento ara i així ja me'n vaig amb ells. Primera, Swing Low, de Jocelyn, i després L'amo de son carabassa.
Semblava fàcil. Hola. Bueno, després ja parlaré ara. Presentem com és el programa. Començarem amb la Tentian Manuel. És una cançó, no sé si va ser la primera del concert, però estava en el concert que vam fer fa 30 anys i un dia. Gràcies per molt, això els presos. Doncs demà farà exactament 30 anys que vam fer el primer concert a una església que és una dels escolars que nosaltres en diem els Capuixins, allà al Barranc. I una de les cançons que vam fer va ser la Tentian Manuel. Zoltan Kolai.
si el vol deixar al cim de plana. Ara d'aquí punts.
20 anys que estàvem junts amb l'Anna, amb la Dora, i li vaig fer aquesta cançó i em va sortir bé, deu ser la cosa de l'enamorament. És un bé que es transforma, és un text de Rainer Maria Rilke, del poeta txec, pel qui confesso una gran admiració, amb un text traduït per un gran admirador també, que és en Joan Milló.
Manuel Oltra, sobre un text d'en Pere IV, molt bonic també. Surt una mica dels tòpics de la manera, que si el menor, que si el major, que si el menor, que si el major. Treballes sobre el ritme de manera, però el ritme de manera apareix a cap de mitja hora, diguem. Però des del començament un s'adona ja que està en un àmbit, diguem, que està molt proper a la música popular i a la música d'autor, les dues coses a la vegada, cosa que és molt pròpia de l'escola.
deixa els tracta la història, diguem, de fer-ho tirar endavant. Per acabar, després en parlarem. Us parlaré de tot el que ha provocat aquest cor, aquesta canalla de teoria. Una dels coses que hem fet ha sigut encarregar moltes obres. S'han fet moltes obres corals i s'ha creat patrimoni coral per la ciutat i, en fi, el món coral, diguem, en general. Una de les coses que vam fer va ser una suite que tenia l'Albert Guinovar. També és un bon amic que tenia obres de música popular per soprano i piano, i vam dir Albert Xato, que és un percoro, per això ho podrem cantar. I llavors va fer una versió de 6 cançons populars catalanes, de les quals vam versionar nosaltres i vam estrenar el concert d'obertura de la Setmana Cantant, d'un any d'aquests, no sé quin, em sembla que l'11 era. I ara en cantem una perquè també és un testimoni molt fidel del que ha estat el cor durant aquests anys. Us cantem doncs una popular, els 3 tambors i l'arranjament de l'Albert Guinovar.
personatge, un home que s'estima molt, una dona, és Antònia, i que un dia descobreix que s'ha casat. I llavors ell, ple de pena, se'n va carrer avall tocant la viola. La segona cançó, totes les peces tenen a les dones com a composistes d'una manera o altra. La segona és el testament d'Amèlia, que tots coneixeu, història d'una filla i una mare, una filla que mor i perquè mor i al final es descobreix que mor perquè la seva mare l'ha marinat, l'ha metzinat. I en el moment que van passant molts personatges per la cambra de l'Amèlia, quan entra la seva mare, l'Amèlia llegeix el testament i diu el que li ha deixat amb ella. Després tindrem una cançó que es diu Un pensament benigne. Aquesta és una peça recollida de Vilanova de Prades, relativament a prop d'aquí, que és una història d'amor, potser, o no. Explica que és una dona també que diu m'ha vingut un pensament de convertir-me en palometa i anar-me'n pel món volant. I respon un home i diu si tu converteixes en palometa, jo em tornaré caçador i sempre t'estaré caçant. I automàticament diu, doncs jo em transformaré en anguileta i m'aniré pel mar nedant. Doncs jo em transformaré en caçador i sempre t'estaré pescant. Fins que al final, tot el posat de to, fins que al final ella diu, bé, doncs jo em moriré. I ell diu, jo em convertiré en terra i de mi te'n cobriran. I llavors ella acaba dient, doncs si tu t'has de convertir en terra i t'has d'acabar tapant, potser que Déu ens casi i no ens caldrà patir. Per tant, la resta de les peces es diu M'he casat amb un mal vell, aquesta recollida de Vilanova de Prades. Aquesta la cantaran aquests senyors i no és una cançó almenys, però que era molt graciosa, doncs la vam adjudicar amb ells. Diu, m'he casat amb un mal vell que no el vull ni me n'agrada gens i mai me l'he mirat de cara. Menys un dia que ell pujava i jo baixava i li vaig
castells tinc a França, tots 7 en poder meu. 4 els deixo a Don Carles, un d'ells als pobres i 2 a la Mare de Déu. Les 7 vestits que porto, tampoc cap no n'haureu, perquè els deixo a la santa del nom meu. Filla, la meva filla, i a mi què em deixareu? Mare, la meva mare, us deixo al marit meu, perquè el tingueu al càncer, ben tancat, pocs ja feu, perquè tendres carícies a la cara li feu.
És tenir un discurs preparat. Ara, bueno, de 25 minuts, però es té 2 minuts exactament. He decidit fer un resum. Si no ho veuré. Només 3 coses molt puntuals. El treball coral és un treball coral, o sigui, és un treball d'equip. Per tant, naturalment, sempre es necessita gent que hi hagi al davant i que estigui al carro, però si el carro no hi és, no s'estira. I nosaltres estem tan acostumats a això, a aquest tipus de treball, ens sembla tan natural cantar escoltant, ens sembla tan natural treballar en grup i emocionar-nos en grup, que forma part d'una dinàmica que genera el moviment per ella mateixa. Jo vaig venir a fa 30 anys, i si he estat 30 anys és probablement perquè m'hi sentia bé, perquè si no, no m'hi estat 30 anys. O sigui, tot bon soc, bueno, sí, però no això no. Llavors, òbviament, aquí jo he estat 30 anys perquè m'he sentit molt còmode treballant. Tarragona sempre m'ha impressionat, m'ha impressionat el color de Tarragona, la llum, la claror brillant de la ciutat, aquesta espècie de claror blanca. Un paisatge que no estava acostumat, per exemple, el paisatge d'Ametllers i el paisatge més de secà, i del Baix Llobregat, que és una comarca de verdures i de fruits, una comarca al costat del riu i el Pari de Pagès. I la percepció de la natura era molt diferent. Quan jo vaig venir aquí, el paisatge se'n feia un estrany, però fa un mes que estic venint sempre una hora abans i passejo. I vaig per les carreteres en Jocs Morats. I vaig anar al santuari de Llorito, que això també defineix el sentit de l'humor de Tarragona, Llorito. I aquest paisatge jo m'he sentit molt còmode. Jo us volia dir que nosaltres des del primer moment vam veure, quan vaig venir, que érem patrimoni de la ciutat perquè la ciutat ens ajudava i ens pagava una subvenció. I nosaltres pensàvem que teníem l'obligació de treballar per la ciutat. I això és el que hem fet sempre, amb més o menys encert. Però hem fet cantats per la ciutat, hem fet el foc xinxap-xoc, de la Fira Anglesa de Porcells, hem fet cada castell de Flams o els castells de l'Home Gimnacs i el Joan Molina, hem fet els Amics de Pedra, que ens va finançar el nostre amic Marca de la Fundació Mútua Catalana sobre el patrimoni històric de la ciutat. Hem encarregat obres al Vinovà, la Xavier Sanz, la Xavier Pastar, la Josep Vila, la Joan Romera, o sigui, s'ha fet moltes coses i fonamentalment una que probablement té més transcendència s'ha fet la Setmana Cantant. La Setmana Cantant no és un castell de focs, nosaltres hem fet la Setmana Cantant perquè oi, quina cosa més clara i ens copa més la també, però nosaltres, el nostre esperit sempre és treballar per la ciutat, o sigui, per la gent de la ciutat. Nosaltres sortim d'un patrimoni que és un patrimoni històric impressionant, que ens impressiona, però a mi m'impressiona, a tots els impressiona, no? Tot el patrimoni que diguem cultural, històric, museístic, en fi, arquitectònic de Tarragona, però nosaltres som els que estem vius ara, nosaltres som els que hem de fer que aquesta cultura sigui viva i que camini cada dia, i en això estem. La Setmana Cantant no és només per fer això que us deia, un concert al Camp de Mar, esperem que es pugui continuar a fer un dia o altre, perquè està de cara, em sembla, però que el tema sobretot és que la gent de Tarragona que canta en cors tingui i pugui cantar el Can Grauran, i el Riquim de Mozart, i el Sant Nicolàs, i aquestes cantates que si no potser no els podrien cantar, i que treballin amb cantors de tant prestigi i tan bots de tant gent com en Xiquer, com el Colomer, com el Las Valquebre, com el Johan Noi, com tanta gent que si no necessitem treballar aquí, nosaltres. I per tant, nosaltres per això és fonamental aquest treball. Els últims anys també hem fet que hi hagués canalla cantant dels cors no només de Tarragona, sinó de les ciutats properes de Tarragona, motivats per a gent que saben cantar molt, que saben dirigir molt bé la canalla. El Basilio, el Vicente Carrasco, aquest últim any hem tingut el Tito Vila, que és el seu Barbarens, magnífic, els Amics de la Unió, etc. O sigui, volem treballar per la gent i volem treballar per la terra, i és el que això compta per nosaltres en el dia a dia. Això, sense l'esforç del punt de vista canalla que no seria possible. I llavors, òbviament, jo no em queda més que dir-vos que he estat molt content, que m'ho he passat molt bé, i que això no hauria estat possible sense tots ells. Dit això, jo vaig fer un reconeixement oficial perquè em sembla que és just que ho faci a les institucions que també t'han ajudat. L'Ajuntament, la Diputació, la Generalitat, fundacions privades com la Fundació Mútua Catalana, per exemple, com la Catedral, que ens ha ajudat sempre que hem de fer un concert, l'hem pogut fer bastant ben acollits amb aquest acte magnífic que hi ha a la Catedral, per exemple. O sigui, nosaltres hem intentat treballar a la ciutat i per la ciutat, i la ciutat sempre ens ha
molt especial a la Núria França. Però